Hola a tots i totes i benvinguts a aquest nou vlog. Com veieu, tinc molt d'enrenou aquí de fons, les maletes. Us explico. Aquest vlog és una setmana amb mi, avui som dia 23 i en principi us l'hauré publicat el dia 29 de desembre i m'acompanyareu la setmana nadalenca. Ara vaig a Barcelona, que he quedat amb una amiga, anem al teatre, tenim un plan xulíssim i ja he deixat les maletes preparades perquè quan torni de Barcelona ja aniré cap a casa dels meus pares, ja que el dia 24, 25 i 26 l'estaré passant amb ells. Soc com el turró, vuelvo a casa por Navidad, com tots els fills i totes les filles, o molts. I res més, espero que gaudiu molt d'aquest vlog, d'aquesta setmana nadalenca, on veureu família, veureu amics i espero que siguin uns dies molt bonics i molt animats. Comencem! Bon dia, a veure, saludeu, que estic fent vlog nadalenc. Bon dia. Bon dia, Hi ha molta llum bon aquí. Nadal, Sí, hi ha molta llum, ens entra molt de sol. Què anem a veure? Anem a veure un concert d'uns intèrprets de Nadales que ho fan a capella. Vale, avui és dia 24. Avui és dia 24, a l'església de... No ho diguis, això. Vale. Ok. Bueno, ara us ho ensenyem. Ve després, això, no? No, home, que el lloc és com privat, no? O sigui, no sé, típica cosa que és millor no dir. Bueno, no? Per la meva seguretat. Bueno, vale. Però si no ho publiques ara, Vilma, tampoc no... Bueno, però no sé, no és lluny de casa. Ai, que no. lío, per favor. Mireu, que no en sabem. No sé, no? No en sabem. Que estrany, tan estrany, no? Molt bones. Acabem de tornar del concert. Els que em seguiu des de l'inici coneixeu molt bé aquest fons perquè estic a l'habitació de casa dels meus pares, que aquí vaig començar tot el meu projecte. Que no m'agrada dir que és un projecte laboral perquè també sento que és un projecte personal. Bueno, volia xerrar-vos i explicar-vos diverses coses. La funció d'ahir, Fitzroy, super bé. És el teatre que està a Urquinaona i em fa l'efecte que estan durant tot el Nadal. Per tant, si teniu ganes de veure alguna de teatre, us ve de gust riure, doncs endavant amb aquesta obra, que està xulíssima. La gent ja vau veure que va acabar de peu, super guai. I és la història de 4 escaladores i no us explico res més perquè no us vull fer spoiler. Jo crec que molts potser ja l'heu anat a veure perquè l'any passat va estar també i aquest any doncs, han fet el doblete de l'èxit que va tenir, que sempre ens fa molta il·lusió. Jo aquest any m'he dedicat a regalar cultura a tothom. Amb la meva amiga Judit vam anar al teatre, amb la Bea tornem a anar al teatre, amb el nòvio li he comprat entrades per anar a veure un musical, que ell això encara no ho sap, és una sorpresa. Amb qui més? Amb els meus pares els he comprat entrades per anar al Palau de la Música. Bueno, i amb el Ferran i el Francesc els hi vaig fer una panera perquè tenen aquestes agendes tan complicades que no saps molt bé. Bueno, us estic parlant d'amics meus i no sabeu qui és ningú, molt probablement. Potser algú sí, algú no. Bueno, és igual. La qüestió que a mi aquest any em feia molta il·lusió regalar cultura i regalar art i crec que és una cosa que t'emportes posada i més és que, no sé, tenim de tot, no? I llavors ho tens molt clar que li fa molta il·lusió a algú o que necessita algú o es fa molt difícil. I llavors els meus pares ahir, quan vaig arribar a casa, que vaig arribar tardet, vaig arribar a 1:15 i ahir vaig estar en dansa fins a les 3 de la matinada per aquí a casa fent coses i tal,
Pues m'han fet un regal xulo que us ho vull ensenyar, que és una panera, també, perquè no volien que jo em quedés sense panera després d'haver regalat la panera als meus amics. Llavors, bueno, ara us ensenyo el que hi ha a la panera perquè és molt xulo. I la meva amiga Judit també m'ha fet un regal que jo no m'esperava res, la veritat, perquè jo li he regalat les entrades i jo em pensava que ella em convidaria a berenar a sopar i ja està, però bueno, m'ha regalat com aquest bolset de mà, que el trobo supermono, la veritat. Ara he de tenir alguna ocasió cookie per posar-me'l, però crec que fa, no sé, crec que fa com a molt per mi, no? El trobo molt maco. I és la típica cosa més que te l'han de regalar, perquè potser tu, és com un capritxo, no? Potser tu no t'ho compres i m'ha fet molta il·lusió, el portaré molt de carinyo perquè pensaré en ella, la veritat. I què més? Vale, avui el del concert, que era aquest de l'església, és un quartet de nois que es diuen Humphrey Quartet i eren, doncs heu vist, temes a capella, que fan un tipus de músiques que ens ho han explicat, que es diu barbershop. I llavors això té l'origen als Estats Units, en el segle XIX, que es trobaven els homes a les barberies i llavors començaven a cantar i doncs cantaven. I llavors per això fan aquestes versions a capella i és a l'estil barbershop. I bueno, així doncs ja ho sabeu, jo us ho explico. Llavors, la meva panera personal feta per als meus pares, xulíssima, us l'ensenyo perquè és superbé, o sigui, és una passada. Tinc oli, tinc taronges d'aquestes amb xocolata que a mi em tornen boja. Bueno, m'han posat aquest llaç. Hola, és que són molt monos els meus pares, Mireu quina cosa més mona. Després tenim oli, que a mi l'oli és el que em va millor. Oli bo per les amanides, una caixa de galetes Birba, encens, per aquí tinc un bonito, bueno, un atún boníssim, anava a dir que te cagues, però millor parlem bé. Una ampolla de vinet, un Rioja, que sempre em va molt bé. Bueno, barretes d'aquestes de proteïna, que jo no sóc molt d'això, però bueno, crec que estava per casa i això és com una broma del meu pare, això de les barretes. Unes cartes molt guais, que ja us les ensenyaré. I això és tot. La veritat és que molt agraïda, perquè sobretot l'oli, com a persona jove independitzada, que et regalin un bidó d'oli representa un gran estalvi, la veritat. I després hi ha una caixa de catànies, també, per aquí, que no us l'he ensenyada. Les catànies, bueno, jo m'imagino que sabeu el que és molt típic de la meva zona. I res, doncs super agraïda amb aquests regals, perquè avui és dia 24 i jo ja m'han regalat. I els meus tiets m'han regalat una maleta, que també ja me la van donar abans de marxar de viatge, perquè vaig marxar de viatge durant el pont de desembre, i em van dir, ja t'ho donem, que així ja ho estrenes, i jo, doncs, encantada. I per això he vingut a casa dels meus pares amb 2 maletes, perquè així puc portar la roba com no tan aixafada. I bé, doncs molt bé, això és tot. Ara crec que el meu pare volia fer el vermut, o sigui que vaig a donar-li un cop de mà a preparar el vermut i res més, seguiu venint amb mi, espero que estigueu gaudint del vlog. Molt bon dia de Nadal, avui és dia 25, molt contenta d'estar fent el vlog de portar-vos amb mi aquests dies navidenyos. La casa ja fa estona que fa olor a escudella. Els meus pares em fa la feta que ara estan acabant de preparar uns canapés i ens hem de fer la foto de rigor que penso tots els anys per celebrar i felicitar els Nadals. Bon dia, navidenyos! Bon dia! Molt bona pinta, això. Ho estàs fent tu? Bon dia. Bon dia. Espera, que només acabo de començar. Bueno, després... I ves parlant, que no me n'enfio de tu, Per què? Que no vols que m'ho mengi ja. Sí, podria ser que això. Estàs guapo, Sí. No m'he pintat els llavis encara. Tu també, Moltes gràcies. M'he fet uns rínxols aquí una mica artificials. Guapo. Pues ara ens fem les fotos, mamà. Vale. Sí? Vale, pues ho preparo tot, vale? Sí. Vale, li he demanat al meu pare que ens gravi un moment perquè us volia ensenyar l'outfit, el conjuntet navideño de la meva mare. Per favor, una volta. I jo m'he posat aquest vestit que és d'ella, també. Llavors, per Nadal qui res no estrena, res no val. Jo avui no estreno res, ella sí, va tota d'estreno. Però, no passa res. A veure, explica'ns què has preparat en aquests canapés. Tant cookies. T'han quedat espectacular. Aquesta safata l'ha fet la teva mare. Vale. És a base de mantega, una amb una mica de caviar i l'altra amb unes anxoves. Molt bé, muy marinera. Perquè no fresqui. Vale, què més? Hi ha 2 tipus de paté francesos, amb les seves torrades. Llavors és foie o és paté? No, això és foie paté. És que tenim una broma a casa amb això, que no ho entendreu, però bueno.
Vale, i aquí? És una conya molt antiga. Sí, és una broma molt antiga. Jo no havia nascut. Aquesta és un homenatge a l'aceituna. Ah, doncs això és la meva favorita. Un homenatge a l'aceituna. I això ha anat sobre la marxa i són paisatges de les Azores. Ah, molt bé, seguim amb l'obsessió nova dels meus pares, que són les Illes Azores. Han quedat molt monos, Molt cookies. Aquí el cocinero, el responsable. Bien, el comedor. Verge Santa. On l'a fait així. Sí, sí. Ça qui est blanc. Mon Dieu. Ahora saludamos el caldo. ¡Oh, gran caldo! Alberto, pásame el vino cuando puedas. Sí. Ah, mira. La mare de Tano. I a veure, nosaltres per què no hi posem pilota al caldo? Sí, sí, que li posem. Ah, sí? Has posat pilota? Però És muy bueno. està per la pilota. Ah, vale. Això és el que més m'agrada. Es una memoria. Las Pero nenas. es que es muy bonito, es poético. A mí también. Es realmente, es continuamente poético, ¿Qué de tal verdad. original? Estoy leyendo estos relatos. Digo, es que, o sea, digo, alto. Molt bon dia, 26 de desembre. Avui és Sant Esteve, Sant Esteban. El meu segon cognom és Esteban, llavors sempre fem la broma amb la meva mare de que és el nostre sant avui. Bueno, coses divertides. Ahir, el dia de Nadal, la veritat que va anar molt bé. Ja veu anar, bueno, us he posat com un tastet de l'àpat i de com va estar. Van venir els meus tiets, érem 5, els meus pares, els meus tiets i jo, 5 persones. Som una família molt petita, la veritat. Va estar la conversa molt interessant perquè el meu tiet està intentant trobar els restos del seu avi, és a dir, el meu besavi, que es va morir a la batalla de l'Ebre. I vam estar tenint tota la conversa sobre això, sobre la memòria històrica, sobre les fosses, sobre la Guerra Civil. Va ser una conversa bastant potent i jo tinc diverses persones a la meva vida que cultiven molt el meu hàbit per la lectura i cultiven molt, doncs, la meva vocació al final d'escriptora. I n'hi ha diverses, no? I una d'aquestes persones és el meu tiet. I molts anys em regala tota una rista de llibres, tatxan, que ara us els ensenyaré. Em fa moltíssima il·lusió quan em fa aquest regal. De fet, em pensava que aquest any no me'l faria perquè em va regalar una maleta abans de marxar de viatge i em pensava que no em regalaria els llibres. I ahir quan me'ls va portar, doncs us podeu imaginar la il·lusió perquè amb això tinc solucionats... No us penseu, un parell o 3 de mesos de lectura, tampoc tinc solucionat més, perquè n'hi ha 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Un és molt gruixut i l'altre és molt primet. O sigui que... Sí, jo crec que 8 setmanes, potser 10 setmanes, bueno, no sé, depèn. Que tampoc no hi ha lectura per tot l'any aquí, però sí potser per l'hivern. Llavors us vaig ensenyar els llibres. És tot, bueno, aquí veieu el trípode. És tot literatura en català. Bueno, el primer és la Natàlia Ginsburg, que ja n'he llegit algun parell d'ella i, doncs, bueno, és una escritora brutal. I aquestes novel·les curtetes que fa m'agrada molt. El camí que porta a ciutat em va agradar moltíssim i segur que Valentino també m'agrada. Aquest és el llibre més venut de l'any als Estats Units i és La noia salvatge. Que, bueno, això és una traducció, me n'han parlat molt bé, però o sigui que moltes ganes de llegir-lo. L'estiu del gaig blau em va explicar el meu tiet que és d'aquest escriptor d'aquí, del Jordi Font, i es veu que és molt bonic perquè aquest noi és agricultor, tinc entès, potser m'equivoco, crec que aquí ho posa. Va estudiar professional agrària, sí, doncs deu de ser això, pagès. I llavors es veu que el vocabulari doncs, és molt del camp i molt ric.
Després tenim... a casa teníem un himne, que aquest me l'havíeu recomanat diversos de vosaltres, per tant, moltes ganes de llegir-lo. Les 8 muntanyes, jo us vaig parlar de la pel·lícula, Les 8 muntanyes, que la vaig veure a Filmin, us vaig parlar en una carta d'amor d'aquesta pel·lícula, i em va agradar moltíssim, i la veritat desconeixia que el seu origen era una novel·la. Per tant, molt bonica la portada, molt bonica l'edició, i moltes ganes de llegir-lo. El Mag, aquesta novel·la m'han dit que és espectacular, és molt gruixuda, però té superbona pinta, i La mà que prenia la meva, que és de la Maggie O'Farrell, que he llegit Hamnet i diverses novel·les d'ella, i és una escriptora absolutament impressionant. Veieu quina cara persona intel·ligent que té, impressionant, a més és que és del 72, és superjove, i moltes ganes de llegir-lo perquè aquest el tenia pendent. Per tant, doncs superguai, la veritat, el regal em fa molt contenta, i... Ara us vaig... Bueno, ja vull estar... M'he passat al matí llegint, la veritat, al llit, perquè vull acabar-me el llibre que... Clar, m'han regalat tota aquesta lectura, tinc moltes ganes d'acabar-me el llibre i de començar amb aquests. Llavors m'he passat al matí i la veritat és que llegint al llit he esmorzat poquet perquè estic una mica embafada del dinar d'ahir, la veritat, però bé, tot sigui això. I res més, em fa l'efecte, ara li demanaré a la meva mare, perquè em fa l'efecte que avui no hi ha canelons a casa meva. Dinem una altra cosa també igualment molt bona, però avui aquest any no serem tradicionals. Jo tinc molts amics que no són catalans i els hi explico que a Catalunya per Sant Esteve el dia 26 fem l'àpat dels canelons i tots em diuen, no? Tinc molts amics madrileños i tots em diuen ¡buah! Me parece espectacular, un día entero para comer canelones, que bien os lo montáis, tal, no sé què. I després els dic, no, però resulta que a casa meva no mengem canelons i tots es queden en plan, però a veure, quina gràcia té això? Doncs bueno, no és que voleu que us digui coses que passen. Només som 3, els canelons doncs suposo que ha de fer són molt laboriosos i no ens agrada, no sé, no els comprem preparats. Algun any sí que els hem comprat preparats i surten molt bons, perquè hi ha llocs que la veritat que els fan supercasolans i són boníssims. Però bueno, no sé què fem avui, crec que una altra cosa. Després us ho ensenyo, seguim amb el dia. Per cert, se m'oblidava, si heu llegit algun dels llibres o us han regalat algun llibre, deixeu-m'ho als comentaris, porfi, que així doncs vaig sobreavís. A veure, us presento la responsable dels Nadals a casa meva, Margarita Esteban. Les santes. Les santes de Sant Esteve. Digues, per què no mengem canelons? Doncs no mengem canelons perquè és un àpat que porta beixamel, que porta carn picada. És que a mi la beixamel no em senta bé pel tema de la lactosa i al meu pare la carn picada no li agrada. No la suporta. No la suporta, sí, directament és... Hi ha poques coses, però el que no li agrada, no li agrada. Llavors aquest any hem fet unes espatlletes de cabridet al forn. Que jo les he vist quan he entrat a picar unes olives. I que estaran molt bones. I també farem caldo, que va quedar ahir el caldo de l'escudella, superbo. I després, doncs, uns postres pinya, fem una taronja, una salada... Ah, sí, la taronja la vaig ensenyar. Cosetes fresquetes, i si després algú vol algun dolç, doncs algun dolç. Estem fent un tros del bloc, papà. Vols felicitar Sant Esteve, Ignasi? Clar. Vaig a felicitar Sant Esteve. Felicitats, Montoliu Esteban. Felicitats, Esteban. Dèiem que no mengem canelons per culpa teva. Quina barra! Espera que marxo i torno dintre de 5 minuts. Bé, vosaltres que mengeu canelons, disfruteu-los. Això mateix. I aprofiteu-los, perquè a mi m'agraden molt i els haig de menjar fora de casa. És veritat. Ara ensenyo el que hi ha a la cuina, no? Vale, sí. Molt bon dia i bona hora, com esteu? Avui és dia 27. Ja sabeu que m'agrada molt fer miniclips del vlog en el cotxe, no sé. La llum va canviant, però no m'importa, em diverteix parlar-vos així. I espero que a vosaltres no us importi el tema de la llum, perquè pot ser una mica incòmode quan mires el vídeo. Bueno, doncs ja ha acabat first round dels Nadals.
Nadal i Sant Esteve. Ahir, doncs, bueno, ja vau veure que és un àpat molt tranquil, molt casero a casa meva. I ara, dia 27, que és avui, i dia 28, tinc plans molt guais, que també vindreu amb mi, i aquest vídeo doncs, us el penjaré el dia 29. Espero que us estigui agradant. Us volia fer una reflexió, perquè jo per Nadal a la persona que trobo més a faltar és a la meva abuela, que la meva abuela és era la mare del meu pare, bueno, continua sent la mare del meu pare. I és cert que ella doncs, era molt nadalenca, ella ens feia molts regals, ens feia regals i era doncs, una dona molt generosa, molt bona, era molt bona l'abuela. I jo vaig viure amb ella durant un any i mig, 2 anys, i la veritat que teníem una relació molt bonica. És cert que al conviure juntes a vegades la relació era tensa, perquè clar, ens portàvem 60 anys i teníem doncs, maneres diferents de fer-ho tot. Però sempre em va cuidar molt, sempre va ser molt generosa amb mi, i la veritat és que va ser una gran abuela, la veritat que sí. I amb ella per Nadal potser la trobo més a faltar. És cert que no m'agafa una nostàlgia ni una melancolia, jo com trista no estic, perquè entenc doncs, que ha marxat doncs, perquè forma part de la vida, perquè era una senyora gran, però feia molts anys que estava malalta i no sé, ho accepto i ho porto bé i em vaig acomiadar d'ella. I és que a més jo sé que moltes de les persones que veieu aquests vídeos també sou gent espiritual, no? Però és com que jo és que a més la sento molt amb mi, realment la sento molt amb mi. I bueno, realment a casa la persona que és l'esperit nadalenc en persona, ja ho heu adivinat, és la meva mare. O sigui, els Nadals a casa són perquè està la meva mare cuinant, a veure, que el meu pare també, però al final qui cuina, qui està més, qui tot, el Nadal és la meva mare. És cert que segurament per mi els Nadals serien molt durs si de sobte jo tingués alguna pèrdua d'aquestes que no t'esperes, no? Un pare, una mare joves, jo suposo que llavors sí que diria, escolta, me'n vaig al Caribe, que celebri el Nadal un altre, no? Perquè sense la meva mare és cert que, no sé, tot perdria com molt de sentit, no? Com que són èpoques que un reflexiona i pensa, doncs us ho comparteixo, que al final doncs, cadascú té situacions vitals diferents, però també les situacions vitals canvien d'un any a l'altre, no? Per tant, sempre doncs, molt agraïts amb el que tenim cada any i tocar fusta doncs, perquè es mantingui molt de temps més. Ui, el canvi de la brossa, epale, quina curva! Jolín, aquests nois, sembla que estiguin en un rally. Què més? Llavors, doncs res més. Ara vaig a casa meva a deixar les maletes i tal, perquè al final la nit del 26 la vaig passar a casa dels meus pares també, perquè ja la nit em va fer moltíssima mandra marxar. Llavors, ara vaig a casa, buidaré el maleter i me'n vaig cap a Barcelona, perquè he quedat i tinc un dia molt xulo avui, que ja us ho he dit, però veniu amb mi. I he agafat també per començar tots els llibres que us vaig ensenyar ahir. Avui teníem un himne de la Maria Climent, que tinc moltíssimes ganes de llegir-la, aquesta autora, perquè me n'han parlat superbé. Algú de vosaltres em va recomanar el llibre i em ve molt de gust, la veritat, encetar-lo. Per tant, l'he agafat per començar-lo al tren. Ahir ja vaig acabar el que em volia acabar i aprofitarem per seguir amb aquesta lectura i ja està, que ja us he fotut un bon rotllo de bon matí. Un besito. Encara no he gravat cap veu en off per a aquest vlog. Vaig arribar, primer vaig anar a Barcelona, que em vaig posar aquesta faldilla de topus, que m'encanta. És de la meva mare i em sento super princesa. Aquí uns planos de Barcelona, perquè és la ciutat més bonica del món, i vaig anar a dinar amb el Ferran, que després va venir el Francesc i vam prendre un cafè, que els agafa una mica workahólicos. I aquesta és la meva amiga Bea, que vam anar a l'interior del té. Ella va prendre un matcha i jo vaig prendre un El Grey. Jo no sóc molt de té matcha, la veritat. I després ella fa poc s'ha anat a viure a prop de Toledo i em va regalar un mazapan de Toledo i aquestes flors de cotó tan boniques, que em va dir que eren boniques per les fotos d'Instagram, supermona. I després vam anar a veure l'obra del Bruno Oro, que, després us en parlo perquè va estar molt bé. Molt bon dia, com esteu? Avui és dia... Ui, que encara no havia parlat avui i tinc la veu rara. Avui és dia 28, avui és el dia dels Sants Innocents.
I bé, i ara he quedat per dinar amb una bona amiga i després vaig a ceràmica amb una altra, us porto amb mi, avui és l'últim dia del vlog i us volia explicar què tal la funció del Bruno Oro perquè la veritat que em va agradar moltíssim. Fa com, no sé, potser fa com 30 personatges en una hora i mitja, realment és espectacular. Bueno, els actors, que són gent pues, fora de sèrie, la veritat. Va valdre molt la pena, si teniu l'oportunitat d'anar-hi, aneu-hi. A mi se'm feia una mica estrany perquè era en una sala de cine. Era al Bosque, que està a dalt de tot, del carrer Balmes. I jo ho coneixia perquè fa uns anys vaig tenir-hi una cita en aquells cines. Aquell noi em va citar allà, que em va semblar un cine una mica... Per mi era una mica incòmode anar fins allà dalt. Però, bueno, molt bé. La veritat que el teatro, doncs fantàstic. Molt xula l'obra. I res més, ara ja m'he vestit i me'n vaig a agafar el tren perquè he quedat amb la meva amiga. Aquest matí em noto una mica, com de tants plans socials i de tant amunt i avall, d'estar poc a casa, em noto una mica accelerada, com que crec que demà farem Demà estic a casa i crec que faré una bona sessió de meditació, crec que em dedicaré a escriure i endreçar-me una mica perquè amb tantes vivències aquests dies estic com, no sé, com una mica boja. I res, i ara doncs ja tiro cap allà, que tinc moltes ganes de veure-les i espero avui arribar aviadet a casa. I res, us porto amb mi amb aquests plans que farem i ja està. Seguim amb el... Superbona pinta, això, Com esteu? Acabo d'arribar a casa, no m'he tret encara ni l'anorac. Ja veieu quins dies més bonics que he passat, em sento super afortunada. Avui la veritat que ha sigut un dia molt bonic, avui dijous. Estic molt contenta, m'ha costat molt, sabeu, crear una xarxa d'amistats en la que jo em senti que encaixo, en la que jo em senti realment recolzada, vista, en la que jo realment vegi que puc cuidar també de l'altre, no? Una xarxa sense enveges, amb virtuts, alegrant-te doncs, per les coses boniques que li passen a l'altra persona i que et passen a tu, i també doncs jo sóc una persona que sóc com a molt fidel. Llavors jo pels meus estic molt, sabeu? Llavors estic contenta perquè sento que també puc com donar aquest amor i aquest recolzament i aquesta passió a les meves amistats i que elles ho viuen com una cosa bona i no al final com un inconvenient o no ho sé, o com algo que no desitgen i al final doncs es tracta d'això, de no trobar persones perfectes i de tu no ser perfecta perquè això és impossible, sinó de tenir una acceptació mútua, no? I que realment siguin també les coses que potser no t'agraden de l'altre les que acabes estimant més perquè formen part de l'altra persona, dintre d'uns marges saludables, lògicament, no? Ja m'enteneu el context. Però bueno, ha sigut un dia molt maco. Jo, si heu vist el vlog fins aquí, us dono molt les gràcies perquè ha sigut, crec que és el més llarg que he fet mai fins ara al canal, però em venia de gust com experimentar-ho, ja que eren com una setmana, no? I eren com uns dies així com de vacances. Demà ja em poso a treballar, que us editaré el vlog, us vull enviar la carta d'amor que no us l'he enviat avui, he de gravar un parell de... Perdoneu que tinc fred i em cau agulla del nas. He de gravar, bueno, demà tinc molta feina d'ordinador, demà estaré a casa bàsicament en pijama treballant, per tant ja no té més interès i vull acabar d'editar això perquè ho pugueu tenir demà. La meva amiga Judit m'ha regalat aquest llibre, Màgia eròtica. Es posa interessant la cosa, nois i noies. I bueno, ja us explicaré què tal, la veritat. Diu, és que estava a l'FNAC i el vaig veure i vaig pensar en tu. I jo, no sé com prendre-ho, però bueno... Segur que és molt bon regal i vaig a investigar-ho, a veure quines idees surten d'aquí. I res més, moltes gràcies per veure el vlog, espero que tingueu
un final i un inici d'any molt bonic. Toquen les campanes, crec que són les 10 de la nit. He arribat molt tard a casa, la veritat. I tot i que és el dia que he arribat més aviat d'aquests dies. I res més, que us estic molt agraïda, que gràcies per estar a l'altra banda, que us estimo molt, i res més, que ens veiem doncs, en el proper vlog. Ara, el dia 8, o sigui, el proper diumenge després de Nadal hi ha la primera meditació de l'any, i després ja tornem a tenir doncs, un vlog cada 15 dies i una meditació cada 15 dies als diumenges, com sempre. Us envio un fort petó i moltes gràcies per veure el vídeo. Adéu-siau. Ah, sobretot poseu-me als comentaris què us ha semblat el vídeo, els vostres plans del Nadal, com esteu, que em disfruto moltíssim, que ho deixo moltíssim de llegir-vos i és el que em motiva doncs, a continuar gravant. Ara sí, adéu, gràcies. Subscriviu-vos, poseu-li like. Bona nit.